Vicepresidenta del Consejo, tenemos usted la palabra. Gracias, señor presidente. Buen día, señoría. Señora Catalá, lo que resulta desolador es que vostès s'atrevisquen a hablar de violencia de género cuando vostès sosiéguense. La exaltación para las falleras mayores, por favor, dicen de estar exaltados. Ara la veré. Que vostès parlen. Señorías, demane, vicepresidente, señorías, demane silencio y respeto para la oradora que está en la luz de la palabra. Si no, es imposible hacer la sesión de control. Disculpe, continúe usted. Gracias, señor presidente. Que ustedes hablen de violencia de género. Cuando ustedes a las dones maltratadas no les pagaban más subvenciones y les ayudas por ser dones maltratadas cuando eran pobres y tenían deudas en la Seguridad Social y en el IRPF, es de un cinismo difícilmente aceptable. Ahora, a partir del 1 de enero de 2007, y esos dones también cobren, siguen pobres o no, no con vosotros que les dejaran tirados. La xarxa Infodona se va a hacer pública a través de los ayuntamientos, efectivamente. Y sabe que anem a doblar los puntos de Infodona, a doblar el doble que vostès tenien. ¿Sabe usted que? Sí, el personal. Mire, el personal de valoració d'Alacant. Això va ser una encomana de gestió, no se va despedir a ningú. La encomana de gestió que vostès havien fet i que es va acabar. La encomana de gestió es va acabar. I sap vostè també que ens trobarem en la conselleria? Una sessió il·legal de treballadors que vostès ens van deixar en herència. Perquè quan s'acaben les encomanes de gestió i no se renoven ni se fa res, el que se té és una sessió il·legal de treballadors, que és el que ens trobarem en la conselleria. I això és el que hem evitat en aquesta mesura. Hem passat de 5 valoradors en Alacant a 105. Hem multiplicat per 20 les valoracions en Alacant. I efectivament, ara n'hi ha una etapa de transició. Jo la vaig explicar així, senyora Catalá, i en comissió, i li ho he explicat moltes voltes. Hi ha una etapa de transició difícil, però quan acabi aquesta etapa de transició haurem multiplicat per 20 els valoradors en aquest territori. I la dependència, en 3 anys, la posarem al dia, cosa que vostès les tingueren abandonades. Moltes gràcies. Muchas gracias, vicepresidenta.